Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto El diari màgic de l'Anna Cadabra. Està escrit per Pedro Mañas i les il·lustracions són de David Sierra i l'editorial és Estrella Polar. Este llibre tracta de que l'Anna Cadabra és una bruixa i en este llibre explica la seva vida, que té un club que es diu el Club de la Lluna Plena, dels colors de les màgies, també de pocions, encanteris i també conta històries petites. I jo justament vos llegiré 2 pocions. Primer us llegiré Veritat veritable. És una de les poques pocions que s'han de servir fredes, tot i que pel que sembla no fa gust de res. Qui la perd la capacitat de mentir. Em pregunto què passaria si li donés a l'Oliver Dark, que és el seu company de classe que diu moltes mentides. Es fabrica amb violetes salvatges banyades en 1 litre de llàgrimes de cocodril. També em pregunto què dimonis li has d'explicar a un cocodril perquè plori tant. I l'altra poció que us llegiré se titula així: Suc de la pressa. Tot i el nom, és la poció que més triga en cuinar-se. El seu ingredient principal és una agulla de rellotge que s'hagi endarrerit un any sencer. La paciència és tan important com la màgia. L'agulla es posa en remull, en aigua de tempesta, fins que deixa anar tota la seva essència. Després s'hi afegeix punxes de cactus. És amargant, però aconsegueix que ho facis tot el triple de ràpid que de costum. Esta col·lecció és una de les meves preferides. És de lletra d'impremta i és petiteta. Hi ha algunes il·lustracions més grans i algunes més petites i està ple de detalls. Se pot llegir desordenadament i el recomanen a partir dels 6 anys, però jo el recomano a partir dels 7 o inclús als 8, perquè té 162 pàgines. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.